Me dic Clàudia Pellicer, tinc 28 anys i sóc investigadora doctoral, però també escric. La meva relació amb la literatura neix des de molt petita. A mi m'agradava molt llegir. Ma mare sempre explica que m'amenaçaven en castigar sense llegir. Jo soc de la generació Harry Potter i me n'adono que hi ha una escriptora darrere i que aquesta escriptora guanya diners. I de sobte també me n'adono que al col·le mos feien escriure redaccions petitetes. Un dia la profe, la senyor Magda Guiu, mos va fer llegir en veu alta les redaccions que havíem preparat a casa. I jo havia escrit una història d'un castell encantat, no? Érem molt petites, de igual teníem 10 anys. I m'ho havia passat molt bé escrivint aquesta història. Però és que llavors, llegint en veu alta, tots els meus companys de classe van riure quan jo em pensava que havien de riure i van fer com quan jo em pensava que qui ho llegís havia de fer i m'ho vaig passar tan bé i tinc com este record al cervell. Jo escrivia relats curts i mentre estava vivint a Barcelona de sobte me n'adono que tinc una cosa entre les mans que no acaba de ser un relat curt. I creix molt a poc, però segueix creixent i no li trobo un final. I me'n vaig anar a viure a Amsterdam. I allà vaig prendre consciència que el que tenia entre les mans era una novel·la. Per mi va ser un procés una mica més de creure-m'ho, no que estava fent una novel·la, sinó que aquesta novel·la podia passar la barrera de la intimitat, que mereixia ser llegida per altra gent, no? I jo sempre dic que hi ha un moment d'ego. Quan tu vols traspassar aquesta barrera, hi ha un moment d'ego, hi ha un moment de creure tu, i quan estàs en una edat tan tendra com jo tenia 22 anys, costa una mica creure tu. La novel·la tracta del dolor dels cossos, jo diria. En primer, este és el gran tema, que està relacionat amb una obsessió que jo tenia, que em sortia per moltes bandes. Crec que vaig començar a estudiar biomedicina precisament per entendre el dolor dels cossos i després el dolor de per què quins cossos, no? Per què són sempre uns cossos els que pateixen més que altres. A més, també tracta les arrels, el sentiment de pertinença, la maternitat, la no maternitat, l'herència, la sexualitat. Jo arribo amb aquest tema a través del cos femení. Arribo amb aquest tema en una classe de la carrera de Biologia Humana en què me parlen de violència obstètrica i després arribo a altres temes. I llavors aquestes inquietuds comencen una mica a fer que la meva vida vagi cap a un costat o cap a l'altre. I acabo estudiant a Amsterdam una mica perseguint aquest tema perquè vaig acabar estudiant un màster de bioètica i un altre en salut pública. Vaig fer la tesi d'un dels màsters sobre maneres d'autocura, self-care en anglès, que trobaven diversos grups al marge de la població, per exemple, com les dones durant els anys 70 s'organitzaven per tenir avortaments a casa seva. I vaig fer el màster, vaig fer unes pràctiques aquí, i en aquest moment de passar al món laboral jo em trobo que era molt difícil accedir al món acadèmic des d'una no precarietat, no? Que el món acadèmic, això ho sé, ho sabem tots una mica, a casa nostra te condemna bastant a la precarietat, a no ser que se juntin moltes coses que per mi no se juntaven. I em va arribar una oferta de feina de molt poquetes hores a Amsterdam i ho combinava amb feinetes d'Amsterdam, de cangur, del que fos. I llavors d'aquí em va sortir una posició de doctorat. I ara estic fent un doctorat allà. Estic molt interessada en un terme que es diu injustícia epistèmica, que va sobre les injustícies o les desigualtats totes les injustícies que tenen a veure amb el coneixement. Qui pot accedir al coneixement, qui no. La perspectiva de gènere apareix una mica per ser filla del moment en què vam néixer, que vull dir que vam entrar a la uni el 2015 jo. I tots sabem el 2016, 2017, 2018 que el feminisme, per casos com la Manada, però altres casos, van viure una espècie de Me Too. El feminisme o la perspectiva de gènere arriba precisament perquè em trobo en situacions davant meu que des del punt de vista mèdic són molt importants, no? Ara potser estem més acostumades a parlar de segons quines coses, però
Fins fa 4 dies costava molt que les dones s'incloïssin als assajos clínics. Crec que la recerca que vaig fer al màster, que era una recerca més històrica, estava molt lligada amb un terme de classe, tot i que fossin sabers normalment en noms de dones. I parlava també d'esta comunitat, d'este sentit d'una cosa no institucionalitzada, una cosa que fugia del poder, i això en molts moments de la història, no sempre, i depèn del context, perquè les dones no som éssers de llum ni molt menys, però sí que ha caigut en mans de dones o d'identitats dissidents. I el saber normalment no és plaent, no et fa estar còmode, te fa moure't a la cadira, te fa qüestionar-te coses i te fa de vegades inclús renunciar a privilegis. Jo me'n vaig anar a viure a Barcelona quan tenia 18 anys, després me n'he anat a viure a Amsterdam amb 22, però el meu punt de referència sempre és Tivissa i sempre és un poble, a més, un poble mediterrani amb aquesta estructura arquitectònica i social. La novel·la, jo no ho sabia, però em va dir un dels editors que vaig tindre, no l'hagués pogut escriure mai una persona de ciutat. I jo no ho sabia, això. Però després suposo que hi és tota l'estona.